Com gestiones tu que t'estiguin desitjant la mort? Perquè és bastantes vegades ens ho han dit, això. Ostres. És molt fort, els comentaris d'odi, d'amenaces, que et desitgen la mort. Però que no... Molt fort, molt fort. És increïble. I, per exemple, aquestes amenaces i tot, com ho gestiones? Avui dia el que faig és que no llegeixo els comentaris. Crec que, o sigui, ja està, he optat per dir no entraré a comentaris. De fet, com si entro és com una mica així, saps? Com intentant no mirar com una pel·li de por, que és una mica així, però de cop no em vull trobar amb comentaris que potser sí que ara mateix estic en un moment, jo què sé, no? Com una mica més baix d'ànims o amb l'autoestima més baixa. Doncs ara mateix si em trobo un comentari que em toca, doncs no ho sabré gestionar, perquè com ho gestiones? No en saps. No ho saps gestionar a vegades. Ningú està preparat, jo crec, perquè li diguin de tot, no? I més perquè es fiquin amb tu per la teva identitat, per qui ets, no? Que és com, ostres, però bueno.